Hola, veus, 189 caixes carregades de material de seguretat contra la Covid-19 han arribat aquest diumenge al matí al pavelló municipal de Pardinyes, provinents de la ciutat de Hefei, a la Xina. 2 camions de l'exèrcit han estat els encarregats de transportar el material fins a Lleida. El carregament inclou 78.000 mascaretes, 2.000 guants i més de 2.200 bates. Aquest diumenge, la brigada Aragón de l'Exèrcit de Terra ha fet tasques de desinfecció a la residència de Sant Antoni de Pàdua d'Esma Fundació Privada, ubicada al carrer Maria Sauret de la capital del Segrià. Els treballs de desinfecció s'han fet com a mesura de prevenció, ja que en aquesta residència no s'ha registrat cap cas de Covid-19. D'altra banda, l'afluència de persones al carrer sembla que ha disminuït una mica aquest diumenge, segon dia amb permís per sortir a passejar i fer esport. Sobretot ha disminuït al matí a causa de les altes temperatures. Això sí, cap a la tarda i vespre hi ha hagut bastanta afluència de persones, sobretot a la zona del riu Segre. Des d'aquí fem una crida al civisme, perquè són molts els incívics que llencen les mascaretes i guants al carrer. Aquestes imatges corresponen a la plaça de l'Escorxador de la capital del Segrià. Siguem una mica nets, no costa res. Recordem que aquest dilluns 4 de maig comença la fase 0 de la desescalada. Podran obrir comerços de fins a 400 metres quadrats, com ara perruqueries, però hauran de treballar complint una sèrie de requisits, com ara donar cita prèvia, i només podrà haver-hi un client per treballador i hi haurà horari preferent per a la gent gran. També podran obrir bars i restaurants per enviar les comandes a domicili o bé perquè els clients les passin a recollir pel local. Pel que fa a les obres en edificis o locals habitats, s'hi podran fer si els espais on es fan aquests treballs estan buits. En aquesta fase 0, els esportistes també podran sortir de casa per entrenar, però amb 2 règims diferents, els qualificats d'alt nivell i la resta de professionals federats. Finalment, a partir d'aquest dilluns, també es permet consultar documents d'arxius i l'ús de mascaretes és obligatori a tots els transports públics.